Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui parlarem de locucions, refrans i frases fetes. En el vídeo d'avui parlarem del verb fer. Comencem amb fer a banderes, fer a estelles, fer a males dinades, fer a pèndols, fer a trossos, fer a conetes, fer acte de presència, fer aigua o fer aigües. Fer a banderes vol dir destrossar-la o fer-la malbé. Fer a estelles, això vol dir fer-la malbé o destrossar-la completament. L'exemple que tenim és: aquesta família no té d'on fer estelles. Està passant un mal moment econòmic. Fer a males dinades vol dir efectuar-la a desgrat, fora d'hores, amb esforços complementaris. Fer a pèntol vol dir trencar-la o esgarrar-la. Fer a trossos vol dir trencar-la o tallar-la, separant-ne les parts. Així tenim un exemple. Voleu que intervinga en tot i, fius meus, no em puc fer trossos. Fer a conetes. Fer a conetes vol dir acariciar-lo o fer-li festes i carantoïnes. L'exemple que tenim és: aquesta és una història que se t'enclavarà pels ulls per a fer-li a conetes a l'ànima. Fer acte de presència. Això vol dir comparèixer. Demà hem de fer acte de presència al jutjat. Fer aigua o fer aigües. Això significa vacil·lar o començar a dubtar algú en una empresa o una creença o en una opinió. L'exemple que tenim és: el cor va fer aigües perquè amb una bona voluntat no sempre n'hi ha prou. Si voleu saber més locucions, refrans o frases fetes, ací teniu un altre vídeo sobre el verb anar. Molt bé, continuem amb fer bona cara, fer bona randa, fer bondat, fer botes, fer botifarra a algú, fer botigues, fer caixa i fer campana. Fer bona cara, això vol dir rebre bé alguna cosa. L'exemple que tenim és: el descans t'ha anat d'allò més bé, fas bona cara. Fa bona randa, això vol dir tindre un mal resultat o eixir mal parat. Fer bondat, això vol dir portar-se bé. L'exemple que tenim és: si fas bondat, et deixaré eixir a jugar. Fer botes vol dir fer a algú el conjunt de gestos que precedeixen el plor real o fingit. Fer botifarra a algú vol dir fer-li un gest d'escarni per a indicar oposició, refús, rèplica o menyspreu. Si m'empipa gaire, li faré botifarra i ja espavilarà. Això vol dir tartamudejar, parlar entre dents, menjar-se les paraules. L'exemple que tenim és: el teu germà fa botigues, per això no se l'entén quan parla. Fer caixa vol dir tindre bons ingressos o fer diners. Fer campana vol dir deixar d'assistir d'allà on cal anar, com ara a l'escola o complir algun encàrrec. L'exemple que tenim és: el mestre ha renyat dos xics que han fet campana per anar a banyar-se al riu. Em fa moltíssima il·lusió presentar-vos aquest quadern d'estudi, que et publicaré pròximament. S'anomena Tinc l'assolit de valencià, on estaran totes les coses que jo vaig aprendre: vocabulari nou, locucions, refrans, frases fetes, paraules i excepcions, sinònims, connectors i tota mena d'estratègies que em van ajudar per a desenvolupar adequadament la part oral i escrita de l'examen, així com els punts més importants de gramàtica, per descomptat. A més, tindreu tòpics d'examen dividits per categories i models de les redaccions que vaig fer. Molt bé, continuem amb fer cara de gos, fer cara de Pasqua, fer callar, fer com pares i comares, fer badalls i creuetes, fer d'una palla un paller, fer d'una puça un cavall i fer el buit.
Fer cara de gos vol dir manifestar irritació, hostilitat o reprovació. Fer cara de Pasqua, això vol dir manifestar satisfacció. L'exemple que tenim és: fa cara de Pasqua, es nota que està content. Fer callar, això vol dir en una discussió rebatre les opinions i deixar-los sense arguments. L'exemple que tenim és: quan va veure que només deia insults, el va fer callar. Fer com pares i com mares, això vol dir posar-se d'acord per tal de beneficiar-se d'alguna cosa. Sempre fan com pares i com mares a l'hora de repartir-se els beneficis. Fer badalls i creuetes, això significa no poder menjar, patir molta fam. L'exemple que tenim és: no ha volgut treballar mai i ara tot es fa badalls i creuetes. No té ni per a menjar. Fer d'una palla un paller, exagerar les coses desmesuradament. L'exemple que tenim és: ell té tendència a fer d'una palla un paller. És molt exagerat. Fer d'una puça un cavall, això vol dir fer exageradament gran una cosa que no ho és. Fer el buit, això vol dir apartar-lo, marginar-lo o aïllar-lo. Ja no sé què li passa a Alfred amb mi, fa una setmana que em fa el buit. Tot el contingut d'aquest vídeo està plasmat en el document que veieu ara mateix en la pantalla. És un PDF i l'enllaç d'aquest document el deixaré en la caixa de descripcions baix d'aquest vídeo, per si voleu fer-li una ullada o comprar aquest recurs educatiu. Gràcies. Fer dissabte, fer el burro, fer el gamba, fer el paperot, fer el valent, fer els ulls grossos i fer fugina, perquè fer el buit ja ho hem vist en la part anterior. Fer dissabte vol dir fer la neteja a fons d'una casa. Demà haurem de fer dissabte. Fer el burro significa fer animalades. Fer el gamba significa fer el gambaire, no treballar amb ganes. Fer el paperot, fer comèdia, fingir una cosa per a obtindre un profit. Li agrada molt fer el paperot. Fer el valent, exterioritzar valor. Per molt que faci el valent, tots sabem que és un cagarrita. Fer els ulls grossos. Això vol dir tolerar, deixar passar alguna cosa fingint no veure-la. L'exemple que tenim és: la guàrdia urbana sol fer els ulls grossos davant dels cotxes que aparquen als carrils bici. Fer fugina. Això significa deixar d'assistir d'allà on cal anar, com ara a escola o a complir un encàrrec. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo parlaré de sinònims, paraules del nivell C1 i C2 de valencià. Si us ha agradat, per favor deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i ens veiem per ací en el pròxim episodi. Adeu!